El passat dilluns 9 de juliol es va celebrar a la sala de sessions de l'Ajuntament de Premià de Dalt el ple municipal ordinari corresponent al mes de juliol, un ple marcat pel clima d'emoció i tristesa de l'acte de condol institucional a la nadó que moria en un tràgic accident el dissabte 30 de juny i que va tenir lloc a la plaça de la Fàbrica tot just abans d'aquest inici. Dir que aquest senzill acte el fem d'acord amb la família. Hem cregut convenient, tant l'Ajuntament com la família, fer aquest senzill acte per també agrair tota la solidaritat i tot el suport que durant aquests dies tristos i tràgics que hem tingut en el nostre poble poder expressar, que cadascú de nosaltres pugui expressar aquest agraïment i que vosaltres també pugueu d'alguna manera expressar aquesta solidaritat. L'honorable conseller d'Interior, el senyor Miquel Buch, present en l'acte, i els nombrosos veïns del municipi van guardar un minut de silenci en memòria de la UMA abans d'enlairar 5 globus blancs sobre el cel de Premià de Dalt. Que tenim dins de l'ADN la solidaritat i que no ens costa gens ajudar-nos els uns als altres quan algú pateix. Tot seguit, els representants del consistori van ocupar el seu seient per començar una sessió plenària en la que va destacar, entre d'altres coses, la presa de possessió de Lluís Torrents com a nou regidor del Partit Popular i per la bona afluència d'assistents. Complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Premià de Dalt amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Sí, lo juro. En el torn d'emocions, el PP va presentar-ne una relativa a l'anunci de la fi de la banda armada ETA que va tornar a retirar com ja va fer durant el ple anterior. D'altra banda, la Crida Premià de Dalt va proposar una moció de rebuig a la creació d'un producte paneuropeu de pensions individuals. Xavier Albert, representant de Marea Pensionista Premià, va ser la persona que des del públic va llegir i explicar la moció en qüestió abans de la seva aprovació. Agradecer a todos, agradecer a la Crida que nos ha abierto la puerta para presentar esta moción en el Ayuntamiento, agradecer a los partidos políticos que componen este consistorio. A més, en la segona moció presentada, el regidor de l'oposició, Jaume Batlle, va obrir el debat sobre la llibertat d'expressió en la col·locació de llaços grocs a la via pública i la lluita en contra de la seva retirada. Però qualsevol persona que vulgui posar un altre símbol no ho podria fer, hauria de demanar una autorització a l'Ajuntament, perquè és el que s'ha de fer. Llavors, això crea una desigualtat i, a més, crec que no és una llibertat d'expressió real, és una llibertat d'expressió només per unes persones. La moció es va aprovar amb els vots en contra del PSC i el Partit Popular i els vots a favor de les 3 formacions independentistes. A partir d'aquí va arribar el torn dels informes de cada regidoria, on cada responsable presentava les novetats en el seu sector, de les preguntes per part de l'oposició i del final d'una sessió amb un pes emocional molt important.